el European CDC ha emès una alerta en el que parla d'unes noves variants que són variants d'interès, que l'han anomenat BQ1 i BQ1.1. De totes maneres, a Espanya i en concret a Barcelona, les identificacions d'aquestes variants són mínimes. Les dades és que és inferior al 5% i probablement menys. Per tant, aquí, de moment, les que estan circulant fonamentalment són les variants d'Omicron BA4, BA5, que són les que majoritàriament suposen pràcticament el 90-95% dels aïllaments en el nostre entorn. Dit això, BQ1 i BQ1.1 són subvariants d'Omicron que tenen alguna mutació respecte a les variants anteriors i el que això li confereix dues coses. Per una banda, que sembla que les fa més transmissibles. De fet, els ECDC el que parlen és que a nivell d'alguns països europeus això suposa ara el 5% dels aïllaments, però amb models de predicció en funció de la transmissibilitat que estan detectant parlen que a finals d'any serà en torn al 25% dels aïllaments i al primer trimestre de 2023 probablement sigui el 80% dels aïllaments. Això implica que sembla que competitivament és millor que les variants que actualment estan circulant. Per altra banda, sembla que hi ha escapament vacunal, és a dir, sembla que la mutació a la proteïna Spike, que comparteixen algunes amb BA5, però algunes són diferents, fa que la vacuna, d'alguna manera, una persona vacunada es pugui infectar o reinfectar per la Covid. Dit això, les vacunes continuen protegint de forma eficaç i efectiva enfront a les formes greus de la infecció. Això és molt important, perquè d'alguna manera el que s'està aconseguint és que la infecció per SARS-CoV-2 sigui una infecció cada cop més lleu, és a dir, en forma d'un refredament o similar a un refredament estacional, i persones vacunades i ben protegides el que d'alguna manera s'evita que progressin a formes més greus de la infecció.